Jo crec que avui és allò dels tòpics del futbol, de que quan no et surten les coses no et surten, perquè jo penso que la primera part ha començat millor el Reus. Després, quan hem fet el gol, hem estat un rato millor nosaltres, però des de l'empat fins al descans penso que l'equip, l'Espanyol, s'ha vingut avall. Hem passat 20-25 minuts molt dolents, que jo veia que possiblement ens cauria el 2-1. Ha sigut una gran sort arribar a la mitja part amb empat a 1, i després sí que la segona part ha estat... És veritat que dominava el Reus, però estava bastant igualada. Estava el partit... Podia fer el Reus el 2-1, però amb una contra nosaltres podíem també fer el gol, que afortunadament avui doncs és el que ha passat.